Molt bona tarda. Un plaer estar de nou aquí. A veure si aconseguim acontentar tothom, és que esteu perquè esteu i és que no estan perquè no estan. I avui jo callo abans i hi ha temps per a que pugui haver-hi debat. Llavors, el que m'agrada fer sempre és fer una miqueta de resum de la setmana anterior, perquè continuem, presentar el que farem, però abans vaig a fer dues coses. Una, llegir algunes preguntes que me van arribar perquè no van quedar contestades. I la segona és, si encara avui, després d'una setmana de pair tot el que vaig dir, algú vol fer preguntes, doncs abans farem això, abans de fer el resum i el que farem avui. Val? Ja avanço que la meva idea avui és... Tenim tres dimecres i en tres dimecres, clar, algú me va dir, has passat a parlar de l'eutanàsia i han passat 2.000 segles de cop i volta i dic, m'he desorientat una miqueta, ara explicaré. Però avui farem fonamentalment moderns, 1.000, i acabarem Foucault, però no perquè faré cronològicament, sinó perquè penso que són apunts interessants de tenir en compte, amb algunes lectures que us recomano fer. Acabaré pràcticament amb Foucault i amb Eric Fromm. I la setmana vinent me dedicaré molt a contemporània de la mà d'Isaiah Berlin, però també treballaré les noves formes d'assetjaments a la llibertat que venen per temes que van sortint aquí, des de la enginyeria genètica, la intel·ligència artificial i altres noves formes de legalització o de lleis que estan passant com noves formes de servidumbre, unes vegades fins i tot amb consentiment i voluntària. Val? Bé, les preguntes de la setmana passada que no vaig poder contestar, i són quatre, i senzillament, molt breument, contesto. Liberto, que tens un nom preciós, Liberto Folk, me preguntava, gràcies, no he entès la segona part de la teva exposició sobre la llibertat del tema de l'eutanàsia. Dignitat versus llibertat. De totes maneres, tinc que tornar a visionar la classe perquè hem fet un salt de 2.000 anys. El tema de l'eutanàsia i el suïcidi assistit sortirà per dues raons. Primera, perquè la pregunta per la llibertat és la pregunta essencial per a l'ètica. I Camus va dir que la pregunta essencial de l'ètica és el suïcidi. I no són dues preguntes diferents, és que és la mateixa. En últim terme, la llibertat de fer amunt el que vulgui en la seva vida és una pregunta radical sobre la llibertat. Però, a més, la segona raó és perquè estem en un procés de legalització sobre aquest suïcidi assistit sobre eutanàsia, que s'ha discutit ja amb les Corts espanyoles i se posarà en marxa i se desplegarà. No? I és un tema que la gent ha de pensar, però també s'ha de pensar públicament, més enllà de les ideologies morals que un tingui. No? I aquí avui ens ajudaran molt Kant i Mill a pensar sobre el tema. Kant i Mill a pensar sobre el tema. Per tant, parlo de l'eutanàsia i el suïcidi assistit en termes que en aquella època claríssimament, pròpiament, no existia el concepte d'eutanàsia tal com nosaltres entenem avui en dia, perquè és un tema cabdal de l'ètica i que passa a legalitzar-se i, per tant, també de la política. Per tant, explicarem més per què entrava aquesta qüestió. Després vaig fer molt ràpidament la broma de que no me dedicava a comentar aquest tipus de lemes entre llibertat i esquerra, han de triar entre llibertat o esquerra, coses aquestes, no? I que la X Lluna preguntava, de Díaz Ayuso, bueno, tothom s'apropia de la democràcia, tothom s'apropia de la llibertat, independentment de la ideologia, i per tant dius, alguna cosa s'ha buidat quan tots volen la paraula, no? I això no es distingiria. Per tant, ha passat amb el concepte de llibertat que de tan manida, tan manipulada, al final no sabem molt bé què està dient. La tercera és un tema que apareixerà avui una mica, però sobretot la setmana vinent. És una pregunta que fa Anna, que dius, creus que la influència de les tecnologies, tenint en compte que un dels majors efectes que estan provocant és que ens estan privant de la possibilitat d'autoconeixement, tenint en compte que arribarà un punt en què un algoritme ens coneixerà millor que nosaltres mateixos? I jo li torno una pregunta. Tu creus que un algoritme et coneixerà millor que tu mateix? O un algoritme coneixerà els actes que tu has fet? Però un acte és la part visible d'una conducta, però després està el context, està la teva vivència, la teva experiència, la teva intenció.
Per tant, vigilem amb el que jo anomeno discursos performatius. Si ens acabem creient que efectivament un algoritme em coneixerà millor que a mi, al final abdicaré de la tasca de conèixer-me a mi mateix i de projectar el tipus de present i de futur que jo vull. Però ja és un discurs performatiu. De dir, home, ja sap el que m'agrada o el que m'agradava, perquè està molt marcat pel passat, està mirant el que tu has fet pel teu passat, però l'algoritme projectarà el teu futur a còpia del teu passat, però tu pots decidir no. Per què? Senzillament per fer fallar l'algoritme. Si més no, seria divertit. Em venia de gust el que feia l'algoritme, sí, però per tal de portar-li la contrària a l'algoritme, mentre no sigui portar-me la contrària a mi. No? Però és molt interessant veure el lligam entre passat, present i futur quan parlem de llibertat. Perquè les persones tenen futur, no destí. I per tant no hi ha programació. I quan nosaltres volem facilitar-nos la vida amb programació, perquè la llibertat genera angoixa, ahir hauríem de vigilar. Perquè en nom de seguretat, un altre tipus de seguretat, de no tenir angoixa, de no haver de decidir, abdico voluntàriament de la meva llibertat. I recordeu, i ara ho recuperarem, l'abús de la llibertat. Sempre ens pensa molt en abusen de la meva llibertat. Tu pots abusar de la teva llibertat també abdicant d'ella. I avui aquest tema sortirà i molt. I el tema de l'autoconeixement sortirà molt en Foucault, perquè porta't una cita de Kant i una cita de Foucault que són especialment bones. I acaba Anna fent la mateixa pregunta en aquesta línia de lo que veurem més la setmana vinent, no? De les noves figures, que assetgen la llibertat. Ens encaminem a sistemes polítics cada cop més invasius en la llibertat individual, en pro de seguretat i benestar a nivell global. Més invasius civilinament, sí, tema passaport sanitari, reconeixement facial, rastreig que tu vas deixant per a on entres per la teva navegació, pel mòbil. Segurament sí, però aquest és el meu tema. No només els governs. No caiguem en l'error de creure que els nous grans poders d'avui en dia són els governs que encara estan en alguns països democràtics, encara es posats i sotmesos a una certa participació de la ciutadania. El problema per mi avui ja no és només els governs. És un poder que està difuminat. Que són grans multinacionals que acampen lliurement, malgrat que posem fronteres, perquè poden passar fronteres com vulguin. I per tant, són nous poders que no són estrictament del segle XVIII, que és l'estat nacional. No? I per tant, efectivament, sí, ens encaminem a sistemes polítics cada cop més invasius. Sí, el problema és que nosaltres també tenim una capacitat de dir no i de desconnectar. Bé, anem ara a preguntes que algú de vosaltres volia fer-me abans de fer un repàs del que vaig dir la setmana passada. Molt bé. A veure, me recordo d'alguns noms, si em permeteu. Carles, sí. No, aquesta se'm va quedar en el tinter la setmana passada i era, la llegeixo perquè la vaig anotar, i era amb la lectura d'En Pico de la Miràndola. Amb el Pico de la Miràndola, sí. En Pico de la Miràndola, l'època que estem vivint, no? La podríem comparar d'alguna manera, perquè era com a moment històric, no? En Pico i la caiguda de l'imperi bizantí va ser al final de l'edat mitja i va començar l'edat moderna, amb el Covid, no? Que tenim ara. No creus que podria ser també el final d'una època i el començament, això del final de l'època d'aquest sistema capitalista que sembla esgotat, per un altre de nou? Sí. A mi m'agradava especialment posar aquest punt d'inflexió molt abans dels moderns, molt abans de Tocqueville, i vaig citar aquests dos, Pico de la Miràndola i Etienne Lavoisier, en Servidumbre voluntària. Vaig citar a Benjamin Constant i a Tocqueville dient, ei, vigileu, perquè hi havia un punt d'inflexió respecte de l'edat mitja, però també s'albirava un nou horitzó, que eren els moderns posant límits a reivindicant la interioritat, la intimitat, perquè la intimitat és un invent dels moderns, i ara ho explicarem una miqueta això, i la limitació del poder de l'Estat per intervenir en la vida de la privada que no hi havia. Avui jo crec que sí que estem en un altre punt d'inflexió importantíssim, però no només diria de Pico de la Miràndola, però diria que la cosa és bastant més complexa. Per què?
com a mínim per dues raons. Primera, hi ha un punt d'inflexió, no només quan la Primera i la Segona Guerra Mundial, que va haver claríssimament un punt d'inflexió, arriben èpoques, diguem-ne, d'eufòria social, de cert optimisme social, en què podem canviar les coses els humans. Parlo de la Declaració de Drets Humans, la Declaració Universal, parlo de l'època del 68, amb un optimisme social de que els ciutadans podem crear institucions, i de fet va ser així, no? De van crear institucions una miqueta alternatives. Jo sí que crec que hi ha un cert optimisme en el sentit de que això de la pandèmia ha vingut a demostrar l'obsolescència i que el vaixell fa moltes aigües amb tanta pobresa i amb tanta gent morint de maneres evitables perquè no accedeixen a fàrmacs, etc. Per tant, per una banda et diria sí, però per una banda et diria és bastant més complex. Per què? Perquè hi ha gent que vol tornar-hi on estaven. Està esperant que s'acabi això per tornar-hi on estaven. Per tornar-hi a la normalitat, posa-li l'adjectiu que tu vulguis. No és tant per dir anem a començar una cosa on la prioritat estiguin els vulnerables. Els vulnerables que són gent que s'ha quedat exclosa del treball, de l'optimisme vital, l'augment de suïcidis, la pandèmia sanitària mental que ve ara, que sortia una pregunta sobre això. No? Per tant, hi ha gent que diu... hi ha molta gent que està posant l'optimisme en que vindran coses noves perquè la pandèmia ha demostrat ecològicament tal que això feia aigües i s'ha de canviar. Però hi ha molta gent que no. Hi ha molta gent que quiere literalmente más de lo mismo. I a més, que creuen que la solució vindrà pel mateix problema, és a dir, capitalisme, tecnologia, i no decreixement. La paraula no és massa amable, però perquè la va fer malbé la Merkel, però certa austeritat en formes de consum i de economia circular, etc. Per tant, no és tan fàcil perquè és més complex. I acabo. I ja m'agrada que no hi hagi uniformitat i unanimitat, perquè és símptoma de llibertat la diferència. I per tant, ja m'agrada que hi hagi divergència. El que no m'agrada és que hi hagi discrepàncies en punts que ja no es poden discutir, i és que la pobresa avui se pot eliminar i que el medi ambient està molt ferit i que hi ha molta gent que està sent exclosa de la vida bona, unes raons, unes vegades per qüestió d'edat massa joves per accedir a la feina, perquè ningú es vol anar de la feina, i altres massa grans que se n'haurien d'anar perquè són ja massa grans, i per tant, gent gran molt gran. I ahir tenim tota una reflexió profundíssima a fer sobre el tipus de societats que tenim i on posem els límits i qui es posa. El tema de la llibertat sempre és un tema dels límits. I vaig lligar el tema de la llibertat, sempre és posar límits. Però quins límits? Mariona. La primera qüestió és, no sé si coneixeu, si heu llegit l'article que va sortir primerament al Financial Times i després fa 15 dies traduït íntegrament a La Vanguardia, del Harari, sobre, em sembla que es deia, lecciones de un año de Covid. Hi havia tot un seguit de preguntes que a mi em semblen totes pertinents, em quedaré només amb una que tu acabes de tocar d'alguna manera, que és, a veure, el Covid ha servit d'excusa per una vigilància massiva i recollida massiva de dades de tots i cada un de nosaltres. I el Harari es pregunta si val la pena que sigui a costa de destruir la llibertat, parts de la llibertat personal. Jo penso que realment aquesta és una pregunta molt capdalt. Amb ares a que estiguem tots molt sants, tots no sé qui som, tampoc, i no sé si tothom pot estar molt sa, tampoc ho sé, haguem d'estar despullats completament i les nostres dades... el millor postor, perquè això és el que acaba passant, en definitiva. Per tant, això és una retallada importantíssima a les llibertats personals. Vull dir, no ho sé,
si tenim o no tenim res a dir. I després, a mi tot aquest temps de Covid, hi ha hagut una qüestió en relació amb el tema de la llibertat i que pensava molt a la teva intervenció del dia passat. És, a veure, la llibertat humana és una cosa que ens omplim molt la boca, va ser un començament fantàstic, va recollir etimològicament diferents definicions, però, primera qüestió, aquesta llibertat humana té uns acotaments temporals? Quan comencem els humans a tenir llibertat? Un nen té llibertat? Una persona de la tercera edat té llibertat? És a dir, la llibertat podem considerar que té data de caducitat? Perquè anem a la següent qüestió. Dintre d'aquesta mateixa. Vosaltres creieu que tota la gent que està a les residències, persones de la tercera edat que estan a les residències, hi han anat fent un acte de llibertat? Per mi aquest és un tema brutal. El que ha passat a la residència sembla que no li acaba de concernir a ningú, no? Perquè, bueno, no ho sé, tots fem la nostra vida, fora anem fent, ens hem espavilat com hem pogut, etc etc. Per no parlar de la resta de preguntes que feia el Harari que tenen a veure amb tot això. Però què passa amb la tercera edat quan amb un el porten a una residència? Realment li pregunten si vol anar? És una acceptació voluntària? O està completament pressionat? O l'argument és l'argument de que no ho podem sostenir? A veure, no ho sé, a mi m'agradaria que me'ns expliquessis com ho veus. Sí. Perquè això ha estat una sangria que cap societat civilitzada es pot permetre. I jo me'n sento, com jo crec que tots ens n'hauríem de sentir, concernits i amb una certa responsabilitat. Molt bé, Mariona, te contesto, perquè són preguntes molt importants. Primera, jo crec que part de la problemàtica de la societat contemporània que ha fet aquesta invasió de la intimitat i de la interioritat és paradoxal. L'altre dia escoltava la Blanca Garcés en una conferència sobre la paradoxa de la pandèmia i deia, dic, és veritat, estem parlant contínuament, jo parlo molt de les paradoxes de la llibertat i ella me parlava de la paradoxa de les fronteres, que les fronteres són límits, no? Per una banda, cada vegada posem més límits i més fronteres, ja no pot venir a casa meva qui jo vull que vingui a casa meva, jo ja no puc sortir de casa meva quan jo vull, no podem passar de les comarques, etc etc. I alhora, el segle XX i el segle XXI s'ha posat a fer fronteres i mai hi ha hagut tantes fronteres marques entre països en el darrer segle com s'han construït darrerament i alhora el virus acampa com vol i les multinacionals també acampen com volen i la pobra gent que vol marxar, no voldria marxar però no li queda més remei que marxar per refugiats, per pobresa, etc. també marxa passant posant en perill la seva vida. Per tant, aquesta és la paradoxa de les fronteres. No? Posem fronteres i alhora som conscients de que les estem saltant contínuament per l'obsolescència de determinades fronteres. El mateix passa amb el tema de la intimitat i de la interioritat. Quan més la reivindiquem, més les perdem i al mateix temps més posem lleis de privacitat de dades. És a dir, digue'm quin problema tens i et diré quina llei faràs. Quin problema tens? Llei d'eutanàsia, llei de les persones amb discapacitat, que lligaré de seguida amb això. Clar, el problema de la invasió de les noves polítiques en la vida del ciutadà està intentant posar-se traves via legal amb consentiment de que cedeixo les meves dades, privacitat, aquí no poden entrar, i poses dades de privacitat de les dades. Perdó, poses lleis de privacitat de les dades i al mateix temps estàs intentant protegir una interioritat i una intimitat que no existeix. Però, a més, el que és pitjor, que no existeix amb el consentiment del propi ciutadà que posa una creueta dient, va, vull passar pantalla perquè si no no hi ha manera de.
I aquí ve un tema interessant, que jo la setmana passada vaig dir, és que he dit tantes coses, que us demano disculpes, perquè jo vaig tenir la sensació que us vaig atropellar amb tanta dada. Però vaig citar molt ràpidament el concepte d'interioritat i el concepte d'Agustí, de Sant Agustí. I ara ho reivindico, no? El concepte d'intimitat és molt modern. Per què? Perquè de seguida entrarem en matèria, el món grec no hi havia vida privada. No hi havia vida privada i de seguida explicaré per què. Doncs jo diria que avui en dia ha hagut veritablement una reducció molt gran de la intimitat i una reducció molt gran de la interioritat. Per què? Perquè estem hiperconnectats, hiperexposats, hiperentretinguts. I l'era de la intimitat, l'era de la interioritat és de posar valles i de recluir-se i de tancar-se. I algú podria dir, bueno, en el confinament ho hem fet. No tant, eh? Perquè no calia sortir perquè el món entrés a casa teva. És més, ho vaig dir la setmana passada i ho torno a repetir, perquè casa teva ja no era casa teva, era una altra cosa, era quasi la plaça pública perquè allà entrava tot via això, no? Llavors, clar, cada vegada més, en contra d'això, s'està reivindicant el dret a la connexió i a la connectivitat, sí, però a la inversa també, i el dret a la desconnexió. El dret a dir, no, deixeu-me en pau, literalment. Deixeu-me en pau, els anglesos diuen leave me alone. No, vull tancar-me en el millor sentit, però recluir-me per a parlar amb mi mateix. Perquè la llibertat és una capacitat de triar els motius pels quals trio. I si no hi ha interioritat, com sabré els motius pels quals trio? Si no hi ha aquesta interioritat. I vaig dir, bueno, amb tota la meva reverència a Sant Agustí, al cinquè després de Crist, perquè la defensa que Sant Agustí fa en les confessions de la seva interioritat, de la seva intimitat, i d'ahir veu claríssimament Descartes, sí, però quien habla solo espera a Dios hablar un día. Machado, Sant Agustí no està sol. Està parlant amb Déu. L'individu modern, l'individu que ja no necessàriament està sol parlant amb Déu, vol senzillament fer un procés d'ensimismamiento, fer un procés de, com diuen els madrileños, recogerse, de cogerse i recogerse. Llavors, els moderns van reivindicar això. El pienso luego existo, avui és m'expongo perquè si no, no existo. I la identitat, que veu, s'alimenta d'aquesta, recordeu el triangle, voluntat de poder, cultura i biologia, però la forta era la voluntat de poder, que li vaig posar un terme nietzscheà per dir i què faig jo amb això que m'ha tocat en sort? No? I la voluntat de poder avui nietzscheana és qui és la casta sacerdotal avui? Entenem per casta sacerdotal aquella gent que t'arrebata la llibertat, no? Llavors, no porten el hàbit per reconèixer el mossèn, no? No, no, avui la casta sacerdotal és que no es veu, és que és el poder difús, per això parlarem de Foucault. No és l'Estat, no és el govern, és que està molt difós i has d'estar amb una actitud crítica molt desperta i, si m'apureu, molt afilada. I això ho has de fer primer sol, d'interioritat, de desconnectar, per connectar amb tu, d'obrir perquè hi hagi intimitat qui entra en aquesta interioritat, però sobretot pensar públicament amb temps i sense presses i la nova tecnologia, això ho parlarem molt la setmana vinent, us recomano que veieu per la setmana vinent el documental del dilema social en Netflix. En Netflix és bastant dolentet, però aquest documental està bastant bé. El dilema social, el dilema social. I jo el comentaré la setmana vinent de com els mateixos que van crear determinades plataformes han vist com s'està polaritzant blanc i negre la qüestió de l'elecció. I clar, quan te redueixen l'elecció o A o B, o amb nosaltres o contra nosaltres, torna a aparèixer tota una política d'amic i enemic, tota una política dels que estan en la rona, que té la gran contrapart dels fake news, la postveritat, l'emotivisme, i tot això té que veure amb un concepte de llibertat, no? I per això és el tema cabdal de l'ètica. Per tant,
a mi me preocupa efectivament aquesta vigilància massiva, me preocupa fonamentalment de forma consentida inconscientment. Una, consentida inconscientment. Inconscientment, perquè no és conscient de lo que significa posar una creu. El Austin deia, fem coses amb paraules. Avui jo diria, fem coses amb clics. I no és conscient de que has de retre comptes dels clics que tu fas. Perquè t'empasses molts clics. I al final cliques el que te va arribant i per tant te va polaritzant i tu te creus que t'estàs donant la raó perquè estàs parlant pluralment, no? Quan són molta gent però que pensen tots iguals. I recordeu, quan tothom pensa igual és que algú no pensa. Per tant, primer tema, me preocupa aquesta vigilància massiva que no deixa lloc a la interioritat, que és el gran hermano. I per tant, això ja ens ho coneixem. Ja ens agafa una miqueta apresos de que hi ha grans hermanos civilins avui en dia. Segona, aquesta la deixo, si hi ha una data de caducitat per la llibertat, perquè m'interessa moltíssim, la deixo per la tercera, però m'interessa aquesta pregunta. Bueno, a vegades consentim inconscientment, però a vegades consentim conscientment. I aquesta, una altra de les apories de la llibertat que hem de criticar els moderns, que avui anem a dedicar-nos a ells, que és, la frase llatina és, volenti non fit injuria. Consentint no es comet injustícia. I aquí és tota una metàfora del consentiment informat. Li van posar consentiment informat perquè volíem que el consentiment efectivament fos informat. Quan la pregunta és, i què consentiment és aquell que no és informat? Pues no és consentiment, és una altra cosa. Efectivament és una altra cosa. I és tu pregunta, Mariona, no? De aquestes persones grans que estem decidint el moment final de la seva vida, que es traslladem en residències perquè ja no sabem com fer amb elles i sentim, i fent sentir culpable a la família. Us recomano un curt que em sembla que va premiar Òmnium, que es diu Emília i està protagonitzat per la senyora Carulla en els últims treballs que va fer. I es diu Emília i és el cas d'una senyora amb Alzheimer i com va a una residència consentiment. Va? Con sentimiento, separado o junto. T'acompanyo amb el sentiment perquè efectivament hi ha molt d'engany i molta mala consciència. Per tant, a vegades consentint es comet injustícia. I és més alta injustícia quan no hi ha ni consentiment. I efectivament, a vegades el consentiment és injust, malgrat que hi ha consentiment, és injust perquè, una, perquè no hi ha alternativa. O consenteixes o consenteixes. Doncs pues consenteixo. Si l'alternativa és o consenteixes, perquè al final aniràs a la residència, doncs pues consenteixo. I aquí llega la pregunta teva, no? I aquesta és una pregunta molt important i ja entrem en matèria. Hi ha un desenvolupament de la capacitat de ser lliure? Evidentment, és un procés. Els nens no s'hi puc permetre prendre decisions a una determinada edat si no són suficientment competents per entendre tot el que està en joc. I aquest és un tema apassionant. Com és si permeto fer decisions irrevocables de transformació del seu cos, de transformació de seves decisions, dic des de circuncisions, sense el seu consentiment, puc aquí parlar d'hormonacions a persones que encara estan en procés de desenvolupament, que ningú s'ho prengui malament amb tots els respectes a la variabilitat d'opcions personals i de casos. Però què nivell de risc estem disposats a assumir perquè la llibertat és capacitat. És capacitat. I la pregunta és, i aquesta capacitat com se mesura? Unes vegades posem una edat per posar una edat, però altres vegades no és qüestió d'edat, és també qüestió d'entrar-hi en una conversa amb ell per veure, un, si és conscient de les conseqüències que de la seva decisió se'n derivaran per a ell i per a altres, de la irrevocabilitat, si entén la informació del que està en joc, si se'n fa càrrec de les conseqüències que generarà, si això és realment el que vol o està sent induït per al que vol.
I per tant és interessant veure què tipus de decisions molt serioses paga la pena no fer-les en un subidon d'eufòria i ponderar, sopesar, i per tant, efectivament, la llibertat és un exercici que requereix de pràctica d'exercici i que també mereix de certa protecció. No exposar als nens a prendre unes decisions que encara considerem que són massa precipitades per fer-les prendre. És una qüestió d'edat cronològica? No, però d'edat mental sí. I això només es pot resoldre amb una conversa amb ells. Tota la figura del menor madur ve sobre això. Ja no té cap sentit, per exemple, que el menor madur, és si permetem que tinguin relacions sexuals consentides entre menors quan vulguin, però després a l'hora d'interrompre una gestació que ha estat conseqüència d'una decisió que ells han pres, no tinguin el consentiment i hagin de consentir els pares. Hi ha moltes contradiccions d'aquest tipus. O no, és si deixem... els nord-americans, no? És si deixen conduir a 16, no si deixen casar-se fins als 18, no si deixen fumar o prendre alcohol fins als 21 i no deixen adoptar nens a partir dels 25, no? I aquestes edats, per què, no? I tot això una cultura que pot protegir més o menys els nens. Però, a més, anem a l'últim tema. La competència es perd amb l'edat, o no? Hi ha gent que fa anys i està més fina, i se n'adona de més coses que abans no s'adonava, entre altres coses perquè té més temps per pensar-les. I dius, ostres, com consentíem críticament aquelles coses? No ho qüestionàvem. I ara que tinc més temps i més experiència i més maduresa, qüestiono, no? I a més, com que no tinc res a perdre, perquè no tinc cap pena a perdre, per això ser més lliure d'expressió moltes vegades, no? Per tant, sí que és veritat que tu pots adonar-te'n que la teva capacitat per prendre decisions, la teva, millor dit, competència per aquesta decisió en concret, prendre-la, t'estimes més buscar recolzament d'algú perquè te supera. Per exemple, quan tens una malaltia i t'acaben de declarar una malaltia, dius, me supera perquè estic col·lapsada de tanta informació, estic morta de por i crec que és millor que algú m'ajudi a prendre decisions, a sopesar i a ponderar, perquè jo en aquest moment la por m'impedeix pensar. I altres vegades sóc molt conscient de que estic pensant en això, no? Penseu, per exemple, en que, per tant, la llibertat requereix d'un desenvolupament al llarg de tota la vida. I també una, posar mecanismes preventius d'avisar la gent de dir quan creus que començo a perdre facultats. Perquè prenc decisions que no estava suficientment informada. No? Acabo amb aquesta qüestió perquè és molt interessant del consentiment informat. De que vostè realment lliurement... Perquè, què és el consentiment informat? Un test de que lliurement vol això, de la voluntarietat, de la llibertat. És posar a prova que realment vostè és lliure, no? I tots que estem aquí segurament hem signat algun document d'aquells, que signes un document d'una targeta de crèdit o una hipoteca per comprar-te una propietat o el que sigui, i després te diuen, bueno, ara volem fer-li un test abans de que acabi de consentir per veure si ha entès el que està signant. Saps? I clar, posen mecanismes preventius per dir, volem prendre consciència, volem garantir de que vostè després digui que això no m'ho ho hem explicat, que en això no ho han enganyat. Per tant, li posem el consentiment informat i després li posem preguntes per veure si vostè ha consentit bé, per veure si ha entès bé el consentiment informat. No? I això quan s'acaba? Al moment en què ha d'acabar i diu, bueno, assumeixo el risc. Val? Bé, dit això, que ja hem avançat algunes de les coses que volia dir, coses importants per a continuar avui amb els moderns, fonamentalment amb Kant i Mill. Recordem temes que m'interessa molt que estiguin molt presents avui. La definició de llibertat que estic fent servir, fonamentalment llibertat personal, llibertat ètica, capacitat de triar els motius pels quals trio. No és només capacitat de triar, exigeix una interioritat, un tancar-se en si mateix i dir, realment jo vull això, per què? Per quines raons vull jo això? Aquestes són raons sòlides per mi, pel tipus de persona que jo vull fer, i això m'exigeix un exercici de discerniment interior, d'interioritat, d'intimitat. Capacitat de triar els motius pels quals triem. I aquesta capacitat, com a tota, s'educa. I s'educa perquè en l'inici d'aquest procés a la recerca de la llibertat hi ha un neguit. En l'origen no hi ha una plena satisfacció en l'establishment i en l'estatus quo. La llibertat comença amb una recerca de la llibertat i comença amb una constatació d'una mancança de llibertat. Comença primer amb un reivindicant
uns límits, i era l'exemple que us posava de l'adolescent que posa una porta tancada i vol que li posis un pastell perquè no vol que passis. Però si sempre he passat jo aquí, no, jo reivindico una habitació pròpia. I quan els nens pregunten per què, per què haig de veure aquesta norma, volen entendre el per què dels límits, estan, per tant, acceptant un neguit de... I això ho vaig lligar a que la llibertat és principalment un desig. Un desig amb la doble lectura de la paraula desig. Desig, mancança, no la tinc. I desig, potència, puc desenvolupar-la. I per tant, la llibertat sempre té aquesta connotació de punt de partida i de recerca contínua. I és un non-stop. No acaba mai, perquè el dia que et canses, preocupa't de... com deia el poeta, et vull lliure fins i tot de tu mateixa. Lliure de tu mateixa, de les teves pròpies comoditats, de les teves pròpies angoixes, de les teves pròpies... de la mandra. I vam dir que aquesta llibertat, desig, potència i mancança, havia de ser, com a punt de partida, un neguit que ve d'una insuficiència de per què això és així. I, per tant, inaugura la pregunta per l'alternativa. Recordeu la Rigoberta Menchú, que nace la consciència. Això podria ser d'una altra manera. La pregunta per la llibertat sempre és una pregunta per l'alternativa. I, per tant, és un punt crític amb la realitat. I, per tant, és un punt de idealitat, de canviar la realitat des d'una altra posició. Segon punt que m'agradaria que quedés clar de la setmana passada. En el camp semàntic que vam dibuixar de la llibertat, era cabdal, al meu parer, aquí, dos qüestions. La de la responsabilitat i la del mal. I recordo que vaig dir que aquesta responsabilitat és ètica i política. És ètica i política. És meva personal i també en l'espai públic, en la res pública. I avui voldria afegir que aquesta responsabilitat, en anglès té dues paraules, accountability i responsibility, que literalment es poden traduir com retre comptes, demanar i donar comptes del que fas, dels motius pels quals ho fas. Dels motius pels quals ho fas. I no és un motiu, banalitat del mal, me limitava a obeir ordres. Fixeu-vos la expressió, me limitava a obeir ordres. La obediència de vida de Eichmann. Era mi deber obedecer òrdenes. No, el teu deure era saber per quina raó aquella ordre era sensata o insensata. I la sensatesa ve de seny, de judici, de capacitat de discerniment, de buscar els motius pels quals he convertit aquella ordre en una ordre. Avui parlaré molt d'això quan parli de Kant, de l'ús privat i públic de la raó. La responsabilitat és accountability, retre comptes, dona'm raons de quins són aquests motius i per què allò era un motiu. No és un motiu perquè me limitava a obeir ordres i no és un bon motiu tampoc, tothom ho feia. Quan el jove o l'adolescent, o el nen, cada vegada són més nens, diuen, és que si no tinc el mòbil serà l'últim de la classe que el tindré. No? I tu te trobes com a pare o com a educador en el dilema de faig del meu fill un esclòs o el protegeixo d'una invasió al que no és conscient que s'està exposant. No? Sóc l'únic que no tindrà... Bueno, i ahí hi ha una pressió social. I aquesta és una raó? No? Aquesta és una raó? Que la resta ho fa? Però la responsabilitat també té l'altra dimensió que avui en Mill sortirà molt, que en Kant se'n va oblidar perquè no era conseqüencialista, que és no només accountability, retre comptes, sinó responsibility, vol dir fer-se càrrec de les conseqüències dels teus actes. Si tu fas un acte i me retres comptes dels motius pels quals ho fas i per què consideres que aquella acció és bona i teva i la vols fer teva, també després has de carregar amb les conseqüències dels teus actes. I el mal, responsabilitat i mal. Vaig dir que havíem de concebre el mal com un abús de la llibertat. El mal com a imputabilitat, el mal que m'és imputable,
perquè, per tant, sóc responsable d'aquest mal, és sempre fruit d'un abús de la llibertat. I vaig dir, en dos sentits de la paraula. O bé, perquè li treus als altres la seva llibertat, i per tant, la teva llibertat acaba on comença la dels altres, per tant, un abús de la teva llibertat al privar la dels altres en el teu exercici, però també, i aquest és un tema que avui sortirà més, és un abús de la llibertat si renuncies a la teva llibertat. Fins i tot Stuart Mill diu que un no pot abdicar de la llibertat, perquè la correcció de l'acció lliure és que és una acció lliure. Però una acció que abdica de l'exercici de la llibertat és una acció que abusa de la legitimitat. El que dota legitimitat a una acció és que sigui la teva acció. I que tu hagis abdicat de que sigui teva i que sigui un altre qui me la demana, aquesta delegació de la llibertat, subratllo la paraula, aquesta delegació de la llibertat és reprochable èticament. I això lliga molt en el que els moderns de seguida en parlarem. I acabem, vam veure, per tant, que l'abús de la llibertat és un clar exemple de que la llibertat té límits. No puc renunciar a la llibertat, no puc fer mal als altres amb la meva llibertat i que tota llibertat té unes condicions de possibilitat on la pots desenvolupar i uns límits on més enllà d'elles no pots anar-hi. No? La llibertat d'expressió té límits, no es tracta d'insultar ni de ferir a les persones amb les paraules. No? L'altre dia me va arribar a l'ànima, al carrer vaig trobar una disputa entre una nena de 6 anys que consolava una altra nena de 6 anys també i que consolava del dany que li havia fet una mestra que havia renyat a l'alumna. I a mi, com que m'encanta observar aquestes coses de com se relacionen les persones gestionant conflictes, la professora va renyar a la nena i li va dir una cosa, al meu pare, molt poc sensible, molt poc de poca sensibilitat ètica. No? Entenc que la professora estaria cansada i tal. No? I la nena se va posar a plorar i la professora li va dir, ara per què plores? I l'altra nena que la consolava li va dir literalment, és que li han herido tus palabras. Ostres, me va arribar l'ànima, eh? Una nena de 6 anys que digués, és que li han herido tus palabras. I vaig dir, és que les paraules fereixen. I desmunten a una criatura. És que no li he fet res. Fem coses amb paraules i amb clics, eh? I amb clics fem moltes coses. Per tant, l'abús de la llibertat és també que té límits. I la llibertat d'expressió té límits. I ja sabeu per què parlo d'això. Una altra cosa és que sigui proporcional la pena que un li pugui posar. La pena com a crim i com a delicte. Jo parlo ara des del punt de vista jurídic, no, sinó del punt de vista ètic-polític. Tota llibertat té límits, té unes condicions de possibilitat més enllà dels quals no pot anar-hi. I una d'elles és no pots ferir als altres. I m'agrada recordar aquesta anècdota de és que si no callo, rebento. La propera rebenta. Perquè tires una ametralladora i ja te quedes tu. Bueno, tu t'has desfogat. Desfogat, però el foc està allà. Has pres foc per tot arreu. Per tant, és que clar, és que així jo me desfogo. Escolti, la llibertat té límits i hem d'acotar qui els posa i quins. Aquesta és la interessant qüestió i cada època ha de tornar-se a pensar quins són aquests límits. Bé, i acabo, entrem ja a més moderns. Els antics, recordeu, pràcticament fins a l'edat del Renaixement, el trencament ve d'en Pico de la Mirandola i en la Boitier. Els antics parlen de la llibertat com a fonamentalment pertinença, com a fonamentalment autocràcia, autosuficiència, independència de la vida biològica i capacitat de prendre part en el govern. Val? Els grecs, si és pràcticament els antics, sempre són heterònoms, són lliures de participar en el govern. Són independents del món del treball, del món de la reproducció, i només per tant eren lliures els barons que tenien autocràcia, que tenien autosuficiència, que tenien diners, per dir-ho ras i curt. I podien belong, estar-hi al llarg de temps participant en la presa de decisió de la ciutat, però no hi havia vida privada.
La resta de gent, esclavatges, propietats privades, els nens i les dones, eren propietats, no eren lliures. I a més, la participació en la comunitat era el que t'honorava, però no hi havia privada, no hi havia vida privada i la llibertat era sempre obeir voluntàriament al cànon natural. I per tant, tota la tradició del jus naturalisme. I el cànon natural és aquesta cosmicitat, aquest ordre natural a la que Antígona obeïa en forma de llei natural versus la llei de Creont, la llei jurídica positiva. I després aquesta llei natural és feta per Déu perquè és creador del món. Però aquí no hi ha vida privada, aquí no hi ha autonomia. Hi ha una voluntat d'acceptar el cànon natural. Però aquest és el concepte de llibertat dels antics. Llegien Benjamin Constant en aquest text del 19, i Benjamin Constant, quan comparava la llibertat dels moderns amb la llibertat dels antics, deia, no es tracta de fer una síntesi hegeliana, de que ara faig la suma dels dos. No, no, és que és molt diferent perquè els temps són molt diferents. Què reivindiquen els moderns? Els moderns reivindiquen una interioritat, una intimitat, un posar límits entre la vida pública i la vida privada. Un posar límits a el que l'Estat aquí no entra. I per tant, reivindiquen que el propi individu, ahí començava Pico de la Mirandola, el propi individu pot proposar-se les lleis. No Déu, ni el rei, ni la naturalesa. Les tres grans tradicions ja no són l'autoritat. La tradició de l'elit, de la monarquia o de la noblesa, la tradició natural, la natura és sàvia i hem d'observar la que parla via racional, o Déu. No, aquestes tradicions cauen. I on està la pròpia raó? En el jo particular i contingent. I aquí ve la grandària de Kant. Ahí ve la grandària de Kant. El propi subjecte és capaç de legislar la llei moral. I aquí ve el més desconegut de Kant. El més desconegut de Kant. Tothom coneix a Kant com el fer el deure pel deure. Coneix a Kant per la deontologia, per l'imperatiu categòric, però no se coneix tant el Kant il·lustrat. El Kant que va dir, no, és que el que mana l'imperatiu categòric no és altra cosa que sigues autònom. Atreveix-te a pensar per tu mateix, que jo diria millor, ara el cito, atreveix-te a voler per tu mateix la llibertat com a principal dret, però la llibertat com a principal deure. No només és un dret del que haig de gaudir, és un deure desenvolupar-la. Què hi ha, per tant, de novetat a més moderns? Un, la reivindicació de l'autonomia individual en contra de qualsevol heteronomia. Hetero, l'altre, sigui Déu, sigui el cosmos natural, sigui l'autoritat en la matèria, sigui la monarquia o l'elit aristocràtica. No obeïa més normes que les que un s'ha donat. I això veu de la voluntat general de Rousseau. El que fa Kant no és altra cosa que veure la reivindicació cartesiana de penso i per tant existeixo, cogito ergo sum, això va desenvolupant-se, Descartes no va arribar a fer una ètica, entre altres coses perquè no li va donar temps, fent experiments amb congelació, va morir abans de fer la seva pròpia ètica, però és molt interessant com va desenvolupant-se aquesta reflexió sobre en què consisteix una ètica a l'alçada d'uns individus que reivindiquen no obeir a altra norma que la que ells hagin acordat quan ho havien fet a nivell polític amb el contracte social pel qual estableixen un estat, i no obeir a més normes des del punt de vista ètic que les que jo me dono. Kant es va trobar amb la necessitat de donar cos a un concepte d'autonomia que és la concreció de la voluntat general de Rousseau. Reivindiquen la individualitat i l'autonomia del individu, un individu legislador, dos, reivindiquen posar límits a l'entrada del govern en la vida privada,
Per tant, reivindiquen la vida privada de l'individu i ahir comença una bifurcació interessantíssima que va sortir la setmana passada, però ara torno a explicitar-la, una bifurcació entre la felicitat i la justícia. La llibertat en l'àmbit de la res pública, en l'àmbit de la política, de la convivència, ha de garantir l'autonomia de l'individu, ha de garantir la llibertat. Per a que cadascú, des de la seva privadesa, des de la seva interioritat, de la seva intimitat, triï la seva noció de felicitat. I era la cita que us llegia l'altre dia de Benjamin Constant. Deia que és la mateixa idea d'Alexis de Tocqueville, quan la Revolució Francesa, estem en aquesta època. Diu, el peligro de la libertad moderna puede consistir en que absorbiéndonos demasiado en el goce de nuestra independencia privada y en procurar nuestros intereses particulares, no renunciemos con mucha facilidad al derecho de tomar parte en el gobierno político. Efectivamente, el que están dient, ei, yo te demano a tu, llibertat política, que garanteixis una llibertat en el plànol públic i que el tema de la felicitat quedi en l'àmbit privat. Magnífic, molt bé. El govern ha de dir com hem de ser feliços. Fichte, deixeble de Kant. Sortiu corrents del partit polític que us prometi la felicitat perquè us farà molt desgraciats. No és tasca de la política fer feliços als ciutadans. Això pertany a l'àmbit de la pluralitat, de la diversitat. Però sí que és propi de l'Estat respectar aquestes formes de felicitat garantint la diversitat i la llibertat. Però vigileu, perquè potser estan tan encantats en la vostra felicitat en conrear el propi jardí privat, delegueu en excés la llibertat i la justícia al govern. I aquest és el risc de la llibertat moderna, que posa traves a que el govern no entre en la meva casa, encandila a l'individu a gaudir de la felicitat privada i sense voler-ho segurament, incentiva la delegació irresponsable de la condició de possibilitat d'aquesta felicitat, que és l'espai públic. I per tant, és molt perillós, dediqueu-vos a ser feliços, que nosaltres ja ens ocupem de l'assumpte públic. I part del que ens està passant per aquí. Delegui vostè en els polítics això que és massa complex, que és massa tal, i vostè dediqui's només a lo seu. Kant va ser molt conscient d'això i per això va escriure què és il·lustració. Abans de passar a què és il·lustració, m'interessa moltíssim que quedi clar de Kant, primer de tot, que és possible proposar l'autonomia com el principal objecte de l'ètica. La llibertat no només és un dret, un bé universal, del qual tothom hauria de gaudir. Defineixo així dret, un bé primari universal que tothom ha de tenir. És que la llibertat alhora és un deure. I com se menja això? Com es menja que sigues lliure, sapere aude, atreveix-te a pensar i a voler per tu mateix, sigui un imperatiu. Com se menja aquesta paradoxa? Primer, és fonamental perquè la llibertat és un punt de partida, però és fonamentalment un projecte de recerca. En principi, et deixo ser lliure, però aquesta és una llibertat negativa. No t'imposo res. Ets independent per a fer la teva vida. Però una vegada ets lliure de llibertat negativa, no hi ha coacció, què fas de tu? Recordeu, quina era la pregunta de la llibertat? Què fas de tu? La pregunta per l'ethos. Pues que el tu sigui el que tu hagis decidit.
que altre no faci per tu la teva vida. No facis la vida dels altres, perquè tens una única oportunitat. Per què la llibertat és un dret? Perquè és el punt de partida que s'ha de garantir a tothom. I és una llibertat, un transcendental, condició de possibilitat del desplegament. Dos, merament negativa, no coacció, independència. Però cal desenvolupar-la. I a quin nivell has de desenvolupar? Aquest desenvolupament és no obeir a més normes que les que jo m'hagi donat a mi mateix. I la pregunta és, i quina és aquesta norma? I Kant respon a que allò que vulguis per tu ho poguessis voler per a qualsevol persona. Ho va formular de distintes maneres, però ho presento en clau senzill. Obra de tal manera que puguis voler que la teva màxima esdevingui al mateix temps en llei universal. Us la faig molt, molt senzilleta. La pregunta és, i si tothom fes el mateix? Per què fa aquesta pregunta, Sartre? Triant-se l'ésser humà, tria l'home. Triant-se l'home, tria l'home. És la formulació de Sartre. Per no ser, per ser des del punt de vista políticament correcte, des del punt de vista de gènere, la persona triant-se, tria la persona. Tu tries el model de lo que és ser una persona decent. Però al posar-te com a model, estàs dient, aquesta és la norma. La norma comença per l'exemplaritat. Jo sóc el primer que predica amb l'exemple. I què tal si tothom fes el mateix? Per tant, l'única condició que te posa la llibertat és, precisament perquè no pots abusar d'ella, no pots abdicar de la llibertat, i per tant has de dir que tothom pogués fer el mateix, sense caure en contradicció. Per tant, l'autonomia kantiana és aquesta. Fes el que vulguis, però allò que tu vulguis, ho poguessis voler públicament, no tinguessis vergonya de voler-ho, i que tothom ho pogués voler, sense cap contradicció. I no pots voler no voler. I no pots voler negar aquesta voluntat d'autonomia, abús de la llibertat. Per tant, aquesta autonomia no permet abdicar d'ella i aquesta autonomia no permet privar de llibertat als altres. Fes el que vulguis. Està parlant d'una societat plural. Però allò que tu vulguis ho poguessis voler per a qualsevol persona. El problema de Kant és doble. És que el Kant va en excés, i ja ho vaig dir la setmana passada i ho torno a subratllar, Kant en excés va lligar dignitat amb autonomia. I la pregunta de Mariona anava en aquest sentit. I les persones, quan perdem autonomia, vigileu, quan jo parlo d'autonomia, no parlo d'autonomia funcional. Una persona que va en crosses, que té cadira de rodes, pues no té massa autonomia si no hi ha edificis accessibles o no hi ha ciutats accessibles. I, per tant, està molt impedida la seva llibertat de desplaçament i és una autonomia de funcionament mermada. No parlo d'aquesta autonomia. Jo parlo de l'autonomia de prendre decisions. Tota l'estona estic parlant d'aquesta autonomia. Per tant, quan parlo de l'autonomia com capacitat de prendre decisions i sobretot de saber els motius pels quals són aquestes decisions, Kant deia que això era el que ens feia dignes. I aquí ve la pregunta. I quan una persona perd capacitat d'autonomia, de presa de decisions, per deterior cognitiu, quan una persona encara no té capacitat per presa de decisions per raons d'edat, perquè és molt petita, no té dignitat, persones amb nens sense encèfal, persones amb deterior cognitiu, amb Alzheimer, sense, no tenen dignitat i això se li ha criticat. Senyor Kant, la dignitat no té a veure amb l'autonomia. Les persones tenen dignitat independentment del grau d'autonomia. És més, ho dic ras i curt. La dignitat no té graus, o es té o no es té. Les persones tenen dignitat i les coses preu, més o menys preu. Però no es té més o menys dignitat. Totes les persones són dignes. Ningú li treu a la persona la seva dignitat. L'autonomia té graus. El que sí que és veritat és que quan una persona amb tota la potència de desenvolupar l'autonomia renuncia a ella, tracta la humanitat tant a la teva persona com a qualsevol altre sempre com un fi en si i mai només com un mitjà,
sempre com un valor absolut, sempre com una persona digna i no només com un mitjà, quan tu lliurement decideixes autoesclavitzar-te, quan tu lliurement decideixes renunciar a la teva vàlua, tu sí que estàs maltractant la teva dignitat, autònomament. Per tant, Kant estaria disposat, jo crec, a no necessàriament lligar dignitat i autonomia, però sí que és veritat que quan una persona té autonomia pot tacar la seva dignitat quan renuncia voluntàriament a ella, perquè això és un abús de la llibertat. L'altre problema que té Kant és que no és conseqüencialista, i Mill sí. És a dir, Kant és massa deontòleg. Quan pregunta, i si tothom fes el mateix, senzillament està en una ètica de la convicció, i aquest és un tema molt important. Senzillament està fent un ús de la llibertat des de la seva coherència de la voluntat, però se desentén de la responsabilitat. És a dir, no hi ha pròpiament una... Hi ha accountability, però no hi ha responsibility. Hi ha accountability perquè ret comptes de que jo actuo en coherència amb els meus valors, amb els meus principis, amb la meva voluntat, i no obeeixo a més normes que les que jo m'he donat a mi mateix. I per tant, de la responsabilitat, agafa la accountability, ret comptes de per què tria el que tria. Però no ret comptes de les conseqüències de la seva acció. Perquè no accepta el conseqüencialisme. Diu que això, una vegada jo poso una acció al món, què passa amb les meves accions? Jo no depèn de mi. Segur que no depèn de mi. I aquí és quan diem allò de bones intencions, l'infern és ple. Des de persones amb ús de consciència i de llibertat, quan veus les conseqüències, Antígona, pues no sé, a lo millor valia la pena que un morís total, ja estava mort i no tanta gent. I aquest és l'utilitarisme. Vull dir, que morir per les idees, jo sempre dic de muerte lenta, eh? Donen llarga vida a les idees i a mi. Aquest és un altre problema de Kant que Mill sí que abordarà i després recuperaré aquesta idea. Vaig un momentet a llegir la idea, la segona proposta de Kant que us volia resumir. Kant és, per tant, el filòsof de l'autonomia, no és el filòsof del deure. O, si vols, és que el deure és l'autonomia. I així ho va dir molt clar quan va escriure en un diari, imagineu el nivell cultural del diari, en 1784, estem molt a prop de la Revolució Francesa, què és la Il·lustració? I diu... La il·lustració és la liberació, comencem amb emancipació. La il·lustració és la liberació de l'home de su culpable incapacitat. Culpable, perquè consenteix. Umberto Eco va dir que estem en una mena de segona edat mitjana, perquè amb tanta ciència no hi ha hagut mai tanta gent que desconfiï de la ciència. Recordeu la setmana passada? La ciència ens fa lliures, però clar, la ciència també pot ser segrestada per interessos. No poden ser tan acrítics amb la ciència al segle XXI, perquè en nom de la ciència també s'han comès moltes barbaritats i se segueixen cometent. La incapacitat significa la impossibilitat de servir-se de su intel·ligència sin la guia de otro, delegar un altre, un assessor. Esta incapacidad es culpable porque su causa no reside en la falta de inteligencia, sino de decisión y valor, coraje. Es sapere aude en el sentido de, no tan sapere aude, es volere aude. Atreveste a voler per tu mateix. Sino de decisión y valor para servirse por sí mismo de ella sin la tutela de otro. Sapere aude, ten el valor de servirte de tu propia razón. He ahí el lema de la ilustración. Y subrayo una frase en aquel artículo. Si puedo pagar, no me hace falta pensar. Es brutal la frase, ¿eh? Tinc un asesor...
Tinc un professional que m'orienta a prendre decisions, tinc l'horòscop que me diu si haig de fer això o altra. ¿Para qué? Si puedo pagar, no me hace falta pensar. En aquest mateix article, Kant introdueix una distinció entre ús privat i ús públic de la raó. Pel matí obeeixo perquè la meva raó està fent un ús privat al servei de qui m'ha contractat i cobro els impostos segons la llei de cobrament d'impostos que hi ha. Però quan vaig a la tarda a discutir sobre quina és la millor manera de reformar la llei d'impostos, criticaré aquesta llei que pel matí aplico. I això no és cap esquizofrènia. Això és responsabilitat política d'estabilitat d'una estructura bàsica, històrica, que se sap que contínuament és limitada perquè és fruit d'un context històric, i la capacitat crítica de la raó des de l'autonomia lliure pensadora, que va pensant a partir de les insuficiències d'aquesta, lliurar-me d'aquesta, pensant per mi mateix, per a millorar aquesta, ús públic de la raó. En què consisteix l'ús públic de la raó? En la llibertat de pensament, en la llibertat d'expressió, no per a foragitar les institucions, no per a criticar les institucions, sinó per a poder-les reformar i millorar. Han de conviure l'ús públic i l'ús privat de la raó. Mill es fa ressò d'aquesta potència de l'autonomia de Kant i escriu el magnífic text sobre la llibertat. I s'ha dit, amb certa raó, que aquests llibres que tenen una diferència de 4 anys sembla mentida que siguin del mateix autor. Perquè en Sobre l'utilitarisme escriu que a l'hora de valorar els impactes de les accions s'ha de valorar per màxima felicitat per al màxim nombre de persones. Per tant, torna a recuperar el que Kant havia deixat fora en l'àmbit privat, la felicitat, i posa la felicitat en el domini públic. I aquí ve la pregunta que ens haurem de fer. Per a què volem la llibertat? Per a ser un mateix. I per a què volem ser un mateix? Perquè volem tenir una vida bona. I si substitueixes vida bona per felicitat, a lo millor els moderns se van equivocar separant tant la felicitat i la llibertat. Al separar-la tant, se van oblidar de participar en assumptes públics i a l'oblidar-se de participar en assumptes públics van oblidar el que els feministes van haver de recordar, que lo personal i lo privat és polític. De què se discuteix en l'espai polític sinó d'oportunitats per a ser feliç? Stuart Mill escriu sobre l'utilitarisme, màxima felicitat per al màxim nombre de persones, per això volem la llibertat, però alhora diu ell sobre la llibertat, 4 anys més tard, la majoria no pot ser tirànica. No pot ser tirànica. Sobre l'individu, un és sobirà i és sagrat. Val? Doncs bé, Mill llegeix Kant en clau conseqüencialista. Mill ha entès perfectament a Kant i diu, jo no estic fent altra cosa que aplicar l'imperatiu categòric. Perquè el subjecte utilitarista el que vol és fer la seva pròpia vida i a l'hora de posar-se d'acord en l'espai públic sobre quina és la millor opció, doncs aquelles conjunts de llibertats que aconsegueixin la màxima felicitat per al màxim nombre de persones. Però no puc acceptar el sacrifici de la llibertat d'una minoria per la felicitat de la majoria. Aquest utilitarisme no el vull jo tampoc. I per tant, va escriure dos llibres que semblava que eren antagònics, perquè el primer llibre sobre l'utilitarisme deia màxima felicitat per al màxim nombre de persones. Per tant, en nom de la felicitat del màxim nombre de persones, puc privar de llibertat a una minoria. I Mill diu, no, me toca escriure de seguida sobre la llibertat perquè no es pot ponderar la felicitat de la majoria privant a un individu de la seva vida o de la seva llibertat. La llibertat s'ha de protegir de totes. Per què? Evidentment, perquè és la condició de possibilitat de la felicitat. Perquè la llibertat és la condició de possibilitat de la felicitat. Una felicitat imposada no és felicitat. El món feliç de Huxley no és felicitat. Per què? Perquè no és la meva felicitat, és la felicitat imposada. Perquè no hi ha alternativa a la felicitat i perquè no hi ha capacitat crítica. Quan algú li agafa una miqueta d'anàlisi crític i d'angoixa, se toma el soma i que se li passi. Sona,
sona, se toma y que se le pase, es que se dedicó al mundo de la psicología, dame una pastilla para que me olvide de lo que tengo que pensar. Y usted no tiene depresión, usted tiene lucidez. A vegades és una lucidesa de dir què estic fent en la meva vida. Per què faig aquestes cessions de la meva llibertat, no? I per tant, Mill, el que passa és que ell reivindica la llibertat en clau conseqüencialista. És a dir, i si tothom fes el mateix? Però no de coherència de la voluntat a mi mateix, sinó de conseqüències. Perquè entengueu la diferència entre Mill i Kant, però que es fico junts, eh? Es fico junts com a grans defensors d'una llibertat, però amb gran diferència. La primera diferència és que Mill llegeix l'autonomia de Kant en clau conseqüencialista. Segona, Mill no abdica mai de la felicitat, perquè el motiu pel qual volem la llibertat i la justícia és per a que la vida sigui bona. I no se poden separar tan fàcilment. I la relació entre llibertat i felicitat està molt, molt, molt problematitzada. Per quina raó Mill és conseqüencialista? I us faig amb un exemple la lectura de la universalitzabilitat, que és l'autonomia de Kant, la universalitzabilitat del desig, amb clau kantiana i en clau de Mill. En clau kantiana, no menteixis. Per què? Perquè no s'ha de mentir mai ningú enlloc. No menteixis. Mentir és incoherent, però no va Kant a valorar les conseqüències de mentir. La voluntat de mentir, l'acció de mentir, és incoherent, perquè el que menteix necessita que el creguin. I per tant, la norma que fa servir el que menteix és la de la veracitat. La mentida té èxit, la mentida és creguda, perquè la norma gràcies a la qual es pot mentir és la veracitat de la paraula que dona la gent. No està entrant en conseqüències, està entrant en la incoherència d'una voluntat que vol que la veracitat sigui la norma de la comunicació i jo sóc el primer que atento contra la norma que necessito per a que la mentida sigui creguda. S'ha entès? I la conseqüència, lectura de Mill, és per ell el llop. No menteixis perquè el dia que diguis que ve el llop i sigui veritat, es mataran perquè no te creuran. No està fent el mateix anàlisi Kant que Mill, però tots estan salvaguardant a la seva manera l'autonomia. La meva proposta és que les dues són cabdals. Les dues són cabdals. Per què? Perquè la llibertat és la capacitat de triar els motius pels quals trio. I entre els motius pels quals trio hi ha motius de caire personal, de conviccions, però també motius de caire de conseqüència del que sortirà de les meves accions. S'entén? Acabo, perquè vull deixar temps per al debat. Aquesta gent, els moderns, es van donar la intimitat. Es van tancar les portes per a que un pogués pensar què vull fer jo de la meva vida, per a que la meva vida sigui meva i jo sigui el creador de moral. Ens van deslliurar, i així de ben moltíssim, es van deslliurar de cànons naturals, teològics, supersticiosos, elitismes, i es van donar la capacitat de triar per nosaltres mateixos. Però alhora ens van recordar que això era un deure. Ser lliure no sempre és un plaer. I cal pelear-se-la, aconseguir això de mantenir la llibertat. I què ha passat? Pues que quan Erich Fromm escriu en el 1941, la data no és un tema menor, plena Segona Guerra Mundial, els nazis pugen al poder democràticament, ara podríem parlar de molta gent que puja al poder democràticament, no, només el tòpic dels nazis. I Erich Fromm, des de la psicoanàlisi, fa un magnífic text que es diu l'angoixa o la por a la llibertat. I apareixen fenòmens psicosocials, ètics, interessantíssims. Per què la gent lliurement renuncia a la felicitat? Pel que deia Tocqueville o Lavoisier o Fromm o Constant, Benjamin Constant, clar, és que la llibertat genera angoixa. La llibertat genera angoixa. I si m'equivoco?
La llibertat genera angoixa. Què passa? Amb la por a la llibertat, pago perquè s'equivoquin altres. I poso assegurances a tot risc. I en nom de la seguretat, una altra vegada, en nom d'una seguretat, abdico de la tasca ètica per antonomàcia i de la política. I voluntàriament dono la meva llibertat en nom de la seguretat, en nom de la calma, en nom del sossec, en nom de la felicitat. I això és un abús de la llibertat èticament i políticament reprotxable. I la pregunta de Fromm és per què la gent li té por a la llibertat? Ostres, perquè és feixuga i és un deure. I és una societat, Lipovetsky, que no ens agrada el deure. Tenim un crepuscle del deure. Ens agraden els drets, però els deures no. I no hi ha dret a la llibertat sense el deure de contínuament perseguir-la. Foucault, 1984, escriu un magnífic article, també molt recomanable, 200 anys més tard, que es diu Què és il·lustració? Igual. I us llegeixo com acaba sense fer spoiler, perquè és un magnífic text. Val la pena llegir-lo tot. Yo no sé si nunca nos haremos mayores. És a dir, minoria, culpable, minoria, culpable, incapacitat. El text de Kant s'ha traduït de moltes maneres. La pregunta de Kant és, la il·lustració és la llibertat de l'home de su culpable incapacitat, està en aquesta traducció. Però en altres traduccions diu de su culpable infantilisme o alguna cosa així. Fa referència a la majoria d'edat. No? I diu Foucault, yo no sé si nunca nos haremos mayores. Muchas cosas en nuestra experiencia nos convencen de que el acontecimiento histórico de l'Aufklärung, que ens va donar intimitat, que ens va donar privacitat, que ens va donar aquesta gran reflexió sobre l'autonomia, i per tant l'autonomia pròpiament que nosaltres la entenem és kantiana, i la hem deformat en una cosa molt rara, quan se parla del respecte a l'autonomia de la persona. I l'autonomia d'una persona fanàtica, què té d'autonomia? Que és una pregunta interessant, eh? Què respecto, l'autonomia o a la persona? Una persona que és fanàtica i per tant que ha dedicat de pensar per ell mateix i segueix als followers o als noms últims que tenen aquestes figures, no? Diu, muchas cosas en nuestra experiencia nos convencen de que el acontecimiento histórico de la Aufklärung no nos ha hecho mayores y de que no lo somos todavía. Sin embargo, me parece que se le puede atribuir un sentido a esa interrogación crítica sobre el presente y sobre nosotros mismos que Kant ha formulado al reflexionar sobre la Aufklärung, que es ilustración alemana. Más aún, me parece que ahí se da una manera de filosofar que no ha carecido de importancia y de eficacia durante los dos últimos siglos. La ontología crítica de nosotros mismos. Ahora explico. La ontología crítica de nosotros mismos no hay que considerarla ciertamente como una teoría, como doctrina, ni siquiera un cuerpo permanente de saber que se acumula. Hay que concebirla como una actitud, un ethos, una manera de ser y de estar. Una vida filosófica en la que la crítica de lo que somos es a la vez análisis histórico de los límites que nos son impuestos y prueba de su posible franqueamiento. No sé si hoy día es necesario decir que el trabajo crítico implica también la fe en las luces. Necesita siempre, creo yo, un trabajo sobre nosotros mismos, es decir, una labor paciente que dé forma a la impaciencia de la libertad. Perdón, 200 anys després de Kant, Foucault diu
reivindiquem encara l'aufklärung, que és atreveix-te a pensar per tu mateix. Per què? Perquè el que està en joc és la llibertat de què? Ontologia crítica del nosotros mismos. Què faig jo amb això que m'ha tocat? I no puc abdicar de construir-me ontologia, de construir el meu ethos, el meu ésser, des d'una capacitat crítica contínua. I aquesta capacitat crítica no es pot fer, acabo, sense dos passos. Un, de recolliment, d'interioritat, d'intimitat. I dos, de pensar amb els altres que tenen la seva intimitat i han arribat a conclusions diferents. I pensant, el que deia Hannah Arendt, pensar plegats per a prendre decisions efectivament arriscades i aprendre contínuament a partir de contar història. No? Ho deixem aquí perquè se m'ha tornat a dir el Santo al Cielo, i per almenys tenim 10 minutets per fer preguntes. Comencem per aquí i després, Alba, si acas, per el tuit. Sí. El tuit no, com es digui això. Aquest. Hola. Preguntes? Jo pregunto. Sí, el teu nom, perdona. Assumpta. Assumpta. M'ha interessat moltíssim el tema de la reflexió sobre les amenaces, diguem-ho així, actuals, contemporànies, al tema de la llibertat, perquè n'hi ha una família d'amenaces que jo crec que estan molt poc identificades com a tals, però que jo les identifico com a tals i és molt complicat rebatre-ho, que serien, d'alguna manera, totes les que estan englobades en la família del políticament correcte. La dictadura, que diria jo també, és una altra, del neopuritanisme que ens està envaint. I això realment és molt poc discutit. Per exemple, a mi em preocupen molt algunes derivades del moviment aquest del Me Too que s'estan produint aquí i ara, i a tots els països, però n'hi ha que s'estan produint aquí, que de manera absolutament acrítica, absolutament generalitzada, criminalitza unes actituds, però no entraré en les actituds criminalitzades perquè segurament són molt discutibles i criticables, sinó amb les actituds dels qui les critiquen, de les presumptes víctimes, que han abdicat, des del meu punt de vista, la seva llibertat en el moment en què s'han acceptat una sèrie de coses. Per exemple, en el tema aquest tan relliscós i difícil dels abusos, és clar, no és el mateix, òbviament, una criatura petita abusada per un mestre, per un pare o per un oncle, que una persona de 18, 19, 20, 21 anys que ha triat, crec, estar amb algú per aconseguir determinades coses, les aconsegueix o no les aconsegueix, i després es presenta al cap dels anys, o al cap dels mesos, com a víctima. Víctima d'unes pressions, d'una manca de llibertat o d'autonomia personal per resistir-s'hi. Tot això a mi em planteja uns problemes ètics de l'alçada d'un campanar, perquè sempre tens la impressió que la gent pot decidir no passar per aquí. O és que si no em donen un paper en una pel·lícula, doncs que no te'l donin. Saps què vull dir? És sí, a dir, sí. I tot això s'accepta d'una manera absolutament acrítica, generalitzada. Vale. Assumpta, més o menys t'entès perquè voldria que hi hagués més intervencions. Doncs A veure, jo sí que la setmana vinent tractaré el tema de la polarització de les xarxes, per això us animo a aquest documental del dilema social. Efectivament, jo crec que entre les amenaces noves que hi ha a la llibertat és aquesta imposició de pensament únic que és en nom del políticament correcte, no? I és un pensament únic que qualsevol discrepància et converteix en una persona que no raona o en un fanàtic. Quan no es tracta de que uns estiguin equivocats i altres, és que el tema és bastant més complex, que no complicat, complex, i que en aquests casos d'ofensos i de víctimes hi ha moltíssim casos al que abordar, i que el que entristeix és que no hi hagi discussió perquè hi ha una clara polarització. I efectivament hi ha un desig de, això si ho he de reconèixer, hi ha un desig de fer justícia històrica i a lo millor volem guanyar temps per els temps d'endarreriment i de sistemàticament opressió que hi ha hagut,
corre massa. Corre massa i pintar massa broxa gruixuda. No? Per tant, jo te puc donar la raó en que sí que és cert que sota el concepte de políticament correcte hi ha pensaments únics que polaricen massa i que quasi no es pot discutir, però sí, es discuteix molt. El concepte de políticament correcte ja és cínicament nombrat, perquè sabem que políticament correcte està perdent contundència perquè no es tractava de... No t'ho estàs creent, senzillament ho dius per no ser diguem-ne, foragitat. No? Allí havia aquí i allí, sí. Bé, jo tinc la pregunta de... Tu deies que la llibertat és com la capacitat de triar, no? De motius pels quals triem. Però jo em pregunto, també hi ha unes condicions materials que ens constrenyeixen les nostres capacitats de l'acció. Llavors la meva pregunta és, tu creus que la llibertat és un luxe? En aquest sentit. No, i no ho hauria de ser. Quan esdevé un luxe, és una mostra claríssima de la injustícia d'una societat. És més, faré més complexa. La ètica tampoc és un luxe. Ni ser bio i ecologista tampoc. No ho hauria de ser. I quan els productes bio, quan les causes ètiques, quan tal, impliquen un impost per entrar-hi, vigila, perquè estem entrant en un joc que a mi no m'agrada. I efectivament, tens tota la raó del món. El desenvolupament de la llibertat requereix unes bases materials, no només econòmiques, sinó també de incentivar a les persones a que en pensen per elles mateixes i que ho puguin manifestar sense tenir la por a ser diferent. Per tant, no ho és ni ho hauria de ser, però malauradament la teva pregunta té sentit perquè, desgraciadament, per a moltes persones sí que ho és, perquè haver nascut en un determinat ambient no te permet que a altres li és molt fàcil desenvolupar. No? I hi ha moltíssims casos, malauradament, que ho veiem que és així. No? Sí, gràcies. Bé, jo és que de resultes de la comentari que has fet de si puc pagar no em fa falta pensar. I m'ha fet pensar bastant, perquè penso que fins a quin punt nosaltres som tan lliures com es pensem. És a dir, jo sóc lliure d'allò que conec. D'allò que no conec, tinc una llibertat mediatitzada i per això necessitaré l'ajuda de qualsevol altre que conegui i m'hauré de fiar o fer-li fiducia suficient perquè m'atengui bé. Altra cosa és que això no respecti. I altra cosa és si aquesta manera de pensar o de decidir de llimar la llibertat a l'hora de prendre la decisió, que és l'element bàsic o més important, crec jo, pel que tu deies del que és la llibertat, quan decideixo, com decideixo? Perquè jo decidim condicionats. El tema mèdic, que coneixes tu fantàsticament bé, el que diem del consentiment informat, no? Vull dir, a veure, perdoni, si no m'informa, jo no el consenteixo. Perquè normalment és al revés, vas al metge, firmes allà, firme aquí, que això és perquè és una cosa que ens obliguen a fer-ho. Com dic, dicen que vull llegir, és que és molt just això. A veure, normalment, i has comentat altres tipus de coses, però em refereixo que si no realment tenim una llibertat que ens sembla o ens sembla a mi que és molt important, quan en realitat tinc una llibertat molt limitada o molt condicionada a allò que jo puc dominar. Aquesta seria la meva reflexió pregunta. Mira, de Kant fa ja des del 18, no? Per tant, fa quasi 3 segles. Kant té molts defectes. La gran potència de Kant és descobrir el concepte d'autonomia, de no veia més normes que les que jo m'hagi donat i que jo sóc el legislador, el que crea moral. Abans de que vingués Nietzsche dient creant valors, Kant ja estava basant aquesta voluntat de poder. És l'autonomia de Kant radicalitzada per haver en Nietzsche, no? Però efectivament Kant no se n'adona que la societat del coneixement en la que nosaltres vivim, ningú mai ho pot saber tot, ni que vulgui. I arriba un moment en què altres saben més que jo d'altres coses i, per tant, estaré encantada de pagar perquè aquella persona triï
què tipus d'aparell he de posar a casa perquè a mi me supera, no? Clar, però ahí què cal? Una confiança en que aquella persona posarà el seu cervell al meu cervell. I això ho aconsegueixo pagant, només? Necessito gent de bona voluntat, que diria Kant. Per tant, és veritat que ell s'estava referint a una societat en què en la vida quotidiana les decisions que un havia d'aprendre era important que no se les digués un conseller o una senyora Francis o el psicòleg o que algú li digui el que han de fer. Penseu que els llibres d'autoajuda són del segle XIX, que és un tema interessant aquest. Per què la gent compra tants llibres d'autoajuda? Això comença en el segle XIX, perquè volen que algú s'hi digui el que han de fer, perquè ja no són els mossens, ja no està, i és qui ha de suplir aquesta figura. I els psicòlegs no volen fer aquesta figura, que quedi constància, ni els psiquiatres, però molta gent diu, és que jo vull que vostè sigui el meu assessor en aquestes qüestions. I, bueno, jo li assessoraré en qüestions de finances, però que és el que jo sé. Però és que hem desenvolupat molts coneixements. Hem desenvolupat molts coneixements i, per tant, Kant se referia a les decisions de la vida quotidiana. Però és que la vida quotidiana nostra cada vegada està més mediatitzada per coneixements. Jo no sé quin ordinador comprar-me. Pues aniré a algú que sap quin ordinador m'he de comprar per a l'ús que jo faig i que és un preu raonable, però m'hauré de fiar d'aquella persona. No? En aquest sentit, per tant, per què pagar? Per què pensar si puc pagar? Jo he fet la cosa feta la qüestió perquè crec que és diferent quan ell vivia i parlaven de decisions quotidianes molt senzilles a viure en una societat molt global, molt mediatitzada, on, una, hi ha molta més complexitat en les decisions i, dos, i més interessant, jo he de fer actes de fe en la bona voluntat de que aquella persona posarà el seu cervell al meu cervell. I aquí tornem al tema kantià. Quines raons tinc jo per a confiar? I els diners o el contracte no són suficients. Per quina raó aquella persona farà un bon servei, conseqüencialísticament, per a no perdre el client? No, hauria de ser també perquè té decència, no? Perquè, i ahir sí que té raó ell. Per tant, efectivament, necessito el coneixement dels altres per poder prendre decisions cada vegada més avui, en l'àmbit mèdic, però en l'àmbit jurídic, en l'àmbit econòmic. Cada vegada necessito més gent, però he de fiar-me d'ells. I aquí és, i com sé que són bona gent? Perquè compartim uns mínims de... Aquella persona m'ha donat la seva confiança, no? I és una societat interessant aquesta de fins quin punt la confiança no acampa per llibertinatge que hem fet en l'ús de la llibertat, no? Al xat tenim una pregunta de l'Anna, que potser és més de cara a la següent sessió, però la llegim per si vols deixar els titulars a l'acabar. Pregunta, creus que l'abdicació de la llibertat que s'està produint actualment com a conseqüència dels efectes de les noves tecnologies i xarxes socials forma part d'una acció lliure o induïda? Creus que seria coartar la llibertat, limitar allò que impossibilita la interioritat? Llegeixo l'última. La setmana vinent, Anna, tractarem molts aquests temes, però a mi me preocupa moltíssim dos coses de les noves tecnologies. No sóc tecnofòbica, en absolut, ni tecnofílica tampoc, cada cosa en el seu lloc. Però la tecnologia està com a un mitjà per a fer-la servir per a alliberar-nos de traves. I quan podem fer classes per el Zoom o per el tal, pues fantàstic, podem fer classes, almenys podem fer classes, malgrat que hem d'estar confinats. Però sí que no m'he preocupat de les tecnologies tant la tecnologia com dues coses. Una, i fonamental, la rapidesa. Engullim. Engullim, no ens formem. Ens deformem. Perquè engullim i engullim el primer que apareix. I sabem que hi ha mecanismes perquè hi hagi el primer que apareix en la recerca. No hi ha la llibertat d'anar per la biblioteca a veure què trobo. No, te porten ja el que volen que trobis. I se paga per aparèixer primer. Me preocupa que engullim, me preocupa la manca de criteri de el primer i el segon no el trio, aniré al quart i al cinquè. Per què? Perquè jo sempre he estat a favor dels vulnerables. Els vulnerables són els que estan a la fila, a l'última. Per tant, primer i segon descarto. Perquè els primer i segon ja estan pagant perquè siguin els primer i segon, moltes vegades, no? Me preocupa la manca de criteri
per què te conformes en, bueno, quan tu vens d'un àmbit que tens criteri, pues encara tens criteri per triar que llegeixes, però la gent que és nativa va molt ràpida. Igual que va molt ràpida, no digereix quan és una cosa molt densa i no discerneix el contingut del que està llegint. I tercera cosa que em preocupa, digerir i discernir. I tercera cosa que em preocupa és likes. I és dislikes, és me gusta i el no me gusta. Per què? Pues perquè no acaba de ser una tirania d'audiències. I l'última cosa que és preocupant és que tota complexitat requereix dedicació, temps, i tenim una societat molt impacient. I recordeu allò de la paciència és la mare de la ciència? Pues són malos tiempos para la paciencia. I per tant, per a la ciència. La ontologia crítica de nosaltres mateixos requereix molt de temps. Per això deia Aristòtil que els joves no eren feliços. Que els joves no eren feliços. Per què? Perquè estan a la recerca de, estan en la ontologia crítica de si mismos, estan buscant-se, estan massa co-creant, co-autors, co-actors, però no tenen la narració que dota de sentit i ordre. Encara no estan apropiadament, sense fer una crítica en absolut, tots hem passat per ahí. La setmana vinent abordarem més aquest tema. Moltes gràcies.